Avui entrevistem a dos dissenyadors que, malgrat venir d'àmbits diferents del disseny, com ara estàvem comentant, es complementen i creen projectes com el renovat Hospital de Sant Joan de Déu el 2013 o les àrees de salut mental infantil i d'oncologia i diàlisi de la Talaia Manresa aquest passat 2018. Aquests dos dissenyadors són el Dani Rubio, que és dissenyador gràfic, i el Rai Pinto, que és dissenyador d'interiors. I els dos són formats a l'Escola d'Eina de Barcelona, o sigui que molt benvinguts al Terrícoles. Gràcies. Tot i ser un equip, també feu projectes per separat, evidentment, perquè, com hem dit, veniu d'àmbits del disseny diferents. Tu, Dani, per exemple, per dir alguns dels teus projectes, has fet l'exhibició del 2016 del celler de Can Roca i el disseny del Centre Cultural al Santa Mònica o el disseny de la fàbrica museu d'Estrella Damm el 2017, molts dels quals aquests dissenys han estat guardonats. Us faré les mateixes preguntes als dos sobre el vostre àmbit separat, però, per exemple, Dani, quins són els projectes que més disfrutes fent? És difícil de dir, però en realitat tot depèn de com t'agafis els projectes, no? Però en general tot el que és àmbit públic i en general i en concret sector de la cultura crec que és el més, aquestes exposicions, etcètera, que has comentat, crec que és el que més disfrutes, sí. I després tot el que és públic té l'al·licient de que saps que allò ho comparteixes d'alguna manera amb tothom, no? Llavors és molt bonic. Clar. I projectes que no hagis tocat tant, en què t'agradaria més treballar en el futur? Crec que he tingut la sort de treballar en els àmbits que més m'agrada, que és precisament això, el sector públic, sector cultural. Sí que en un moment donat m'hagués agradat molt fer una feina més experimental en el camp de la tipografia, del disseny editorial, etc. I al final vaig encaminar molt en el tema de la gràfica per arquitectura, de la gràfica per espais, que és el que fem amb el Rai principalment. I potser sí que de vegades trobo a faltar aquesta part més metadisseny, més experimental en tipografia, en temes no tan comercials. Però crec que tot depèn de com t'agafis el projecte i un projecte molt comercial també pot ser molt experimental. Llavors sempre se li poden donar les voltes als briefings i fer un projecte interessant. Clar, en un camp tan creatiu està bé saber que hi ha totes aquestes diferents vessants. I a tu, Rai, et preguntaré el mateix, però primer et presento una mica i el que has fet tu també individualment. Com alguns dels teus projectes, l'exposició que vas fer aquest passat 2018 Fugint de les bombes, o el disseny de la botiga Canada House a Barcelona, a part d'evidentment molts dissenys de particulars de pisos a Barcelona, que també han rebut nombrosos premis. Aleshores, et torno a dir el mateix. Quins projectes són els que més disfrutes fent de tots aquests? Doncs els que més disfruto fent són els projectes en els que hi ha un equip de diferents disciplines i treballem junts un mateix encàrrec. De fet, els projectes que treballo amb el Dani són un dels projectes que més disfrutem. I no tant perquè ho hem triat, sinó perquè ha vingut així a base dels anys. Hem treballat molt pel sector de la sanitat. I la veritat és que és un sector que ens agrada molt treballar, el sector de la sanitat. Sí, ara el comentarem més endavant. També comparteixo molt això que diu el Dani, de projectes que m'hagués agradat treballar com projectes de caire més experimental, que per coses del negoci, diguem-ne, del fet de tenir un estudi i tirar endavant, malauradament no pots dedicar tants esforços. I jo crec que és el que molts dissenyadors ens agradaria, no tenir-nos que preocupar tant dels encàrrecs que venen i que fan mantenir l'estudi a vegades, com per projectes en els que tenim un camp d'experimentació completament lliure. A vegades es dona la situació de que tenim un projecte que ens donen un briefing molt obert i podem fer moltes coses, però no sempre és així. Clar. Més enllà de les vostres carreres separades, com hem dit, heu fet molts projectes junts i bé, per això esteu aquí i és més això que dius que treballeu també com a parella, però tirant més enrere a com va ser que us vau ficar en el camp en el que treballeu ara, com vau descobrir que volíeu ser dissenyadors? Uau, no ho sé, suposo que són d'aquestes decisions que prens en un moment donat d'entre tantes altres que haguessis pogut prendre.
En el meu cas, bueno, sempre m'han agradat les feines creatives, el dibuix, l'art. Jo vaig estudiar també Belles Arts. Vaig començar, segurament, abans ho comentàvem, la primera incursió en el disseny gràfic va ser maquetant la revista de l'institut en Word i PowerPoint, no? I segurament, bueno, a partir d'aquí comences a experimentar amb altres eines, comences a barrejar-ho amb el tema del dibuix, de l'art, i t'acabes adonant que és una bona manera de canalitzar aquestes ganes de fer coses, no?, d'alguna manera. De crear. I tu, Rai? Jo crec que és una cosa, tampoc no m'ho he preguntat mai, però és una cosa que sempre m'ha agradat de petit. De fet, m'agrada treballar amb una cosa que m'ho passo bé. Clar. De fet, soc molt de que si no m'ho passés bé, malament. Llavors, com que m'ho passo bé, recordo quan jugava ja de petit la tria dels jocs que fas i quines coses fas quan jugues i que construeixes coses i t'inventes coses. Jo crec que ja hi ha un esperit de voler fer coses i d'inventar-te coses, no? I sempre, ja molt abans de triar la carrera, ja m'agradava treballar a l'espai. O sigui, inventar-me, distribuir coses, dibuixar com serien coses. Llavors això jo crec que ja va molt encaminat, no? Clar. I les vostres famílies, al ser una carrera tan potser creativa o que potser no tindria un futur laboral gaire estable perquè tot depèn de si us venen projectes o no, sempre van estar d'acord amb la vostra tria o van preferir que us decantéssiu cap a alguna cosa més tradicional? En el meu cas, no. Sempre han estat molt... Sempre m'han recolzat molt en fer això que feia, sí, sí. Sí, no. Al meu cas, els dos van estudiar Belles Arts. Ja anaves ben encaminat. Sí, i llavors, no, al revés, em van... Inclús em van dir que vaig començar estudiant disseny industrial a la Massana i després vaig passar, que en el fons és el que sempre m'havia agradat, treballar a l'espai, i llavors vaig passar a Eina, que és també el que estàvem comentant abans de les carreres i quan esculls una carrera. Clar, en quin moment us decanteu cap a les vostres especialitzacions? Bueno, a mi em va anar molt bé fer primer un disseny industrial i després passar a Eina. I tu venies també de Belles Arts, no? Sí, i també, en realitat, són especialitzacions molt diferenciades. El calaix aquest que li diem disseny, en realitat, abarca coses que, bueno, tenen a veure de vegades per la tangent. El disseny gràfic, l'interiorisme són mitjans molt diferents. Sí que poden compartir una manera concreta de conceptualitzar, però bueno, són disciplines molt diferents. Llavors, els mitjans, les eines amb què treballes, els tipus de resultats són molt diferents. Llavors, crec que un ho té bastant clar, en general, si es vol dedicar a una cosa o a l'altra. I com convergiu, si són metodologies tan diferents, per fer els vostres treballs conjuntament? Jo crec que compartim haver estudiat Eina, i jo crec que és la manera que t'ensenyen a Eina a dissenyar i a pensar la que ens uneix, perquè és el que comentava el Dani, el disseny gràfic i el disseny d'interiors són ben bé, tenen moltes diferències, no? Sí, però bueno, sí que hi ha un nexe metodològic i que en el nostre cas crec que hem trobat com una metodologia molt... Ens ho hem fet vindre bé en trobar una metodologia en què ens sentim còmodes els dos treballant i ens ha funcionat molt bé, cosa que no sempre passa quan t'ajuntes en perfils d'altres disciplines i crec que no és casual, llavors que hem seguit treballant des de fa... des de 2012, no? Algo així, sí. I el camí se us ha fet mai difícil estar parlant d'això, d'un camí tan creatiu? Us heu trobat mai amb dificultats, tant en projectes conjunts com separats, a l'hora de trobar feina, etc.? Dificultats per aconseguir encàrrecs o en... Clar, sí, a l'hora d'aconseguir encàrrecs. O de sortiu de la universitat i com us trobeu? Teniu feina immediatament? Com va? Crec que en el nostre cas tots dos vam tindre molta sort pel moment que vam sortir en plena crisi.
Sí, llavors les expectatives estan ben baixes. Terribles. Llavors qualsevol cosa petita ja és un gran què, no? Sí, i bé, vam tindre, en el meu cas jo vaig tindre molta sort en un inici poder començar treballant amb la Pilar Gorriz, que és una gran mestra, i després de passar molts anys treballant amb el Mario Eskenazi, que és també un grandíssim mestre, i d'anar per allà per casualitats de la vida en un moment donat i serveix per anar fent coses. Al final, el pitjor que et pots passar en aquestes disciplines és no fer res, és estar parat. Mentre vas exercitant el cap i les mans i el portfoli, etc., crec que al final tot va rodant. I avui en dia, com veieu les sortides laborals de la gent que estudia disseny? Suposo que és el mateix, en la mateixa situació que nosaltres. Com diu el Dani, i ara recordant el meu cas també, estàs estudiant i si ja tens oportunitat de fer pràctiques, de fet hi ha una assignatura, em sembla que és obligatori fer pràctiques a l'empresa, llavors allà ja tens un contacte amb el món professional. I aquesta relació universitat amb estudi és molt bona perquè, de fet, en el meu estudi ara hi ha gent que està treballant que va fer pràctiques. I jo també vaig fer pràctiques amb professors d'Eina. De fet, el Dani és el que comentava abans. Llavors, aquesta relació és com una progressió. I a vegades, jo crec que és generalitzat a molta gent que surt i que comença. Fas alguna cosa pel teu compte, i si ho vas fent bé, doncs pots acabar muntant el teu propi estudi o treballar pel teu compte. Clar, vosaltres dos teniu els vostres propis estudis, o sigui que us ha anat molt bé el camí. Diguem que abans no ho he comentat, tu, Dani, tens ara un estudio i tu, Rai, tens Rai Pinto Studio, o sigui que els dos teniu estudis amb el vostre propi nom, per tant es pot dir que ha anat bastant bé la sortida. Des del punt de vista d'un dissenyador, com veuríeu el disseny a Barcelona o a Catalunya en general des de la perspectiva internacional? Està ben reconegut? Sí, Barcelona des de fa molts anys ha sigut una marca referent entorn al disseny. És cert també que jo des de fa molts anys tinc la sensació que per gràcia o per desgràcia d'un entorn molt globalitzat, tot s'homogeneïtza, tot s'assembla molt. Llavors, no hi ha una diferència substancial entre Barcelona i altres llocs, perquè al final, per mitjans de les xarxes socials, dels mitjans digitals, etc., dels festivals, conferències, etc., tots bevem de la mateixa font, bastant arreu del món. Llavors els resultats tendeixen a ser molt més uniformes. Llavors no sé si ara mateix es podria parlar d'un disseny Barcelona com es va parlar als anys 90, segurament. Sí. I passa a tot arreu, vull dir, és una cosa que, com està dient el Dani, passa a tots els llocs. Clar. Entrant en dissenys concrets que heu fet vosaltres, potser el més gran o el més reconegut és el de l'Hospital de Sant Joan de Déu de l'àrea infantil, que el títol és L'amagatall dels animals. Aquesta idea, concretament, com sorgeix? Venia donada una mica per trobar un fill conductor. L'Hospital Sant Joan de Déu és un hospital molt gran, com sabeu, que és infantil i maternal, però principalment infantil. I ens van encarregar la gràfica dels espais i vam intentar trobar un fill conductor que unifiqués tot. Llavors hi havia el hàndicap, diguem-ne, de trobar una temàtica que sí que fos divertida, un incentiu pels infants, però amb la conjuntura que et trobes des de nens, de bebès, fins a adolescents, més les famílies, més el personal que hi treballa allà. Llavors, el tema dels animals és un tema prou versàtil com perquè pugui ser molt infantil, Walt Disney són animals, o pugui ser molt adult, National Geographic també són animals. Llavors vam trobar en aquest tema una manera de adaptar-nos a tots els públics. Després hi ha el tema aquest de l'amagatall com allò que està
integrat en l'arquitectura, que crec que és interessant en la manera de treballar, potser, no? Sí, hi havia un encàrrec definit, però en tot encàrrec sempre hi ha com una part que no està definida. I nosaltres, diguem-ne, la vam acabar definint trobant-li aquest fil conductor, no? Clar. Que, de fet, va ser el que va fer que un encàrrec que era per una àrea molt concreta acabés ocupant tot l'hospital, no? Clar, perquè ho vam treballar nosaltres ho expliquem com un sistema per poder anar ocupant l'espai, no? I, de fet, sí, l'amagatall dels animals també tenia aquest guinyo al fet d'amagar, perquè l'encàrrec era fer un projecte sobre un projecte existent, que era l'espai, l'edifici el renovaven, llavors nosaltres teníem com fer un projecte a damunt del projecte. I també ens agradava el fet d'amagar per encriptar una mica, per encriptar aquests animals i que no fos una cosa molt evident, no? Clar. Sí, el fet d'amagar sobretot era intentar que els animals estiguessin amagats i d'aquesta manera també integrats dintre de l'arquitectura, no? Que això és una que ens passa sovint quan treballes en gràfica per a espais o en projectes d'espais de disseny d'ambientació, que li diuen, o d'environmental graphics, li diuen en anglès, que treballes amb un projecte existent, que és un edifici, una arquitectura, que estàs d'alguna manera superposant-te o integrant-te en un projecte arquitectònic d'algú altre, normalment. Llavors el tema de l'amagatall és, d'alguna manera, ens estem integrant dintre de l'espai. I també és part de... perquè quan veus el projecte, els molts animals d'aquests no són molt obvis, estan amagats, estan encriptats, són més fàcils de veure, altres no. I també això és una cosa que ens semblava interessant, no? De no fer-ho molt evident. Clar. I creieu que tenir aquesta remodelació ha tingut efectes beneficiosos en els pacients que són els nens? Sí, a veure, no? Sí, bueno, els responsables del centre sempre parlen dels beneficis que té fer que els espais, al cap i a la fi, és que els espais siguin més agradables. És convertir els espais adaptats als que l'hauran d'utilitzar i no és el mateix que un nen entri en un hospital i que s'hagi de fer una prova plorant que entri relaxat. I aquest era una mica l'objectiu quan ens van encarregar això, que rebaixar la tensió dels nens quan entren. Sí, bueno, hi ha algo tan simple que és com si tu t'han de posar una vacuna o t'han de treure sang, no és el mateix que estiguis en tensió i els músculs estiguin agarrotats i durs que estiguis relaxat. Algo tan senzill es pot extrapolar en altres, i sobre això sí que, diguem-ne, nosaltres no treballem sobre estudis d'aquest tipus, però n'hi ha estudis d'aquest tipus. Però després hi ha una altra part que és, en el tema hospitalari, diguem-ne, tradicionalment s'entenia els hospitals com a diagnosi i tractament, és a dir, la part purament mèdica. I ara jo crec que ja és comú entendre l'hospital com una experiència total, és a dir, que no només vas a diagnosticar-te i a tractar-te, sinó que estàs allà, vius allà, en molts casos vius una temporada allà, i tot afecta al final, no? I és a partir d'aquest projecte i de tot aquest temps que li vau dedicar que us vau començar a especialitzar en fer més projectes de sanitat, com serien l'Hospital de Sant Joan de Déu de Terres de Lleida o la Clínica Vela La Sagabàster, entre d'altres, això a nivell nacional, i a més el de l'Hospital de Lleida juga amb la poesia, pot ser en el disseny. No, el de Manresa és el que juga en la poesia. Bueno, allà vam fer un conte petit, però bueno, sí. Sí, arran del projecte de Sant Joan de Déu va ser un projecte que va funcionar molt bé, va tenir ressò, i arran d'aquest ens ha anat vinguent, que és una mica el que comentava abans al principi de la feina pel sector sanitari. És una feina que a mi, a l'inici, quan estàs estudiant a EINA, no penses que et dedicaràs a fer hospitals. O sigui, I la veritat és que amb el temps a mi m'agrada molt. És un camp molt maco de treballar. I sí, el de Sant Joan de Déu ha anat portant altres
I hem treballat aquest que comentaves, el d'Altaia, no? Per Manresa, el de... Bueno, bastants, la veritat De és que... Lleida, fins i tot, bueno, també vam tindre l'oportunitat de fer-ne una A nivell internacional. als Estats Units, a Ohio. Sí, el Dayton's Children's Hospital, a Ohio, i després també l'Hospital del Niño a Panamà. Aquest és un projecte que no està fet és proposta, està proposat. Ah, encara és una proposta, sí. Bueno, encara no s'ha construït, diguem, No s'ha s'ha presentat construït, es va presentar el projecte, diguem, també és significatiu des del punt de vista en com s'estan entenent els hospitals ara, que és ja abans de començar a fer els ciments de l'hospital, en aquest cas, a Panamà, ens sorprèn. ja es va encarregar un projecte de tractament dels espais. És un hospital també materno-infantil, i abans de començar a construir el propi hospital, juntament amb el projecte d'arquitectura, ja es va encarregar un projecte d'ambientació d'espais, de disseny dels espais. Llavors, aquest projecte el vam fer fa l'any passat, o un any, alguna cosa així, i ja saps que les obres van a poc a poc. I sí, però esperem que un dia el puguem veure. Sí, és un projecte molt gran, un projecte d'hospital, ja més enllà de la nostra feina, és un projecte d'hospital molt gran, públic, a més, que està molt bé. També és curiós això que el Dani feia comentari a la terminologia d'aquest tipus de projecte. És una terminologia variant, no? Ambientació, hi ha qui li diu ambientació, hi ha qui li diu environmental graphics, en anglès. Sí, en anglès està una mica més estipulat aquest termini. Humanització, humanització d'espai, també hi ha qui es refereix a humanització d'espai. Al cap i a la fi, són diverses etiquetes per una mica pel mateix, que és fer els espais més agradables per als pacients. Exacte. I com es tenen en compte el que volen els pacients? Vull dir, vosaltres abans heu tingut un primer contacte amb ells per saber que els agradaria veure els espais, perquè, per exemple, a l'Hospital de Manresa hi ha imatges del paisatge que l'envolten, hi ha les muntanyes de Montserrat, i una mica portar el que hi ha fora a dins de l'hospital també per a aquells que hi són. Hi ha casos que sí, que hem fet workshops i reunions de treball amb professionals, pacients, per una mica entendre el seu punt de vista, i després nosaltres agafar totes aquestes opinions i treballar-les a estudi. Clar. Sí, en general la manera de treballar és que els hospitals ja tenen un servei d'experiència al pacient, normalment se li diu, o d'altres serveis que canalitzen el que són els requeriments o el contacte directe amb els pacients, i a nosaltres ens arriba aquesta informació. Però sí que en alguns casos hem treballat directament amb pacients, i també el que és molt important amb el personal assistencial. Clar, no només són els pacients, sinó els que estan allà el dia a dia. I que també és públic objectiu de la nostra feina. Al final, els espais en els que treballem estan viscuts pels pacients, però estan viscuts per la gent que treballa allà. Sí, de fet, clar, no només són els pacients. I en el cas del primer que ens referíem, el de Sant Joan de Déu, són els nens, són els pares, són els professionals. Ells també estan en un ambient més relaxat gràcies a aquest canvi de l'espai, a la humanització de l'espai? Bueno, entenen que l'espai està adaptat a l'ús i als usuaris dels nens, però sobretot era important aquí trobar el to, per no fer una cosa com molt infantiloide, i trobar-li el punt que faci que l'espai sigui agradable, referint-me al de Sant Joan de Déu, que l'espai sigui agradable per totes les edats. Inclús dins dels nens, no és el mateix un nen de 5 anys que un nen de 17. Clar. I creieu que creieu que veient l'impacte que ha tingut en els nens, els espais dels adults també haurien d'adoptar uns dissenys més creatius en els hospitals? De fet, el projecte de Manresa, el d'Altaia, és per adults. I aquí una mica el repte va ser que ens van encarregar un projecte d'humanització, havent vist el de Sant Joan de Déu de referència, i el volien fer per adults. El nostre repte va ser com fer un projecte inclús que hi hagués un discurs, com feies referència a l'entorn, que es veuen les muntanyes i es veuen les serralades, i adaptar-ho a un to adult.
no? Sí, en aquest Que no és tan projecte fàcil. ens vam trobar amb la paradoxa que Manresa és una ciutat que està envoltada de muntanyes i amb un paisatge espectacular, però en canvi la immensa majoria dels espais de l'hospital miraven cap a dintre. Clar. Llavors ens vam plantejar com portar tot aquest paisatge magnífic, portar-ho dintre de l'hospital d'una manera interessant i també, d'alguna manera, l'entorn que és familiar a la gent que hi visita aquell hospital. I llavors vam treballar de diverses vies, però una d'elles és incloent aquest perfil muntanyós de Manresa, i després es van treballar amb una col·lecció de poemes a mida, que ho vam treballar amb la Laia Malo, que és una poeta d'allà, i es van fer poemes visuals arreu de tot l'hospital. Sempre amb referències a que la temàtica era l'entorn, la comarca. A més, és un hospital que dona servei a comarca, i la poesia que comenta el Dani feia referència a coses de la natura o coses de l'entorn, i també alguns guinyos a això, a serralades, a color, a tractament de la llum, del color, no? Hi ha algunes parts que el color no és pla, sinó és un color degradat. Llavors són unes constants de referències a aquesta temàtica. I ara mirant ja cap al futur, us veieu treballant més en projectes també de sanitat o teniu algun projecte entre mans ara mateix que no tingui res a veure amb això? O sigui, quin és el vostre futur com a dissenyadors? En el meu cas, jo crec que la part de la sanitat és una part de tot el que fem, però treballem en altres tipus de projectes, des d'identitats gràfiques, a exposicions, també n'hem fet moltes, comunicació en general, i jo crec que el tema de la sanitat per mi és interessant i no m'agradaria deixar-ho mai, però també m'agrada diversificar. Explorar altres coses. Sí, una mica el mateix. Fem una part que és de sanitat i fem altres coses que no són sanitat. I com diu el Dani, i abans ho comentava, a mi m'agrada molt treballar per la sanitat, per tant ho vull continuar fent, i buscar altres... M'agrada bastant buscar coses que també de canviar l'entorn i buscar feina a altres llocs. Clar. Doncs esperem que els dos pugueu continuar en els camps que voleu seguir. Moltes gràcies avui per haver estat al Terrícoles. Ha estat molt interessant veure el vostre procés creatiu com a dissenyadors i tots aquests canvis que heu fet, i esperem que es pugui continuar veient nous hospitals i nous espais més humanitzats i més creatius. Així que moltes gràcies. A tu, moltes gràcies.